a la direcció de l'escola estem molt contents que avui, amb el dia que ens ha acompanyat, que puguem celebrar aquesta trobada de gegants i gegantons de Catalunya escolars, perquè així ho hem estat treballant amb la comissió del 50 aniversari. Estem molt contents d'haver rebut aquest any a la trobada de gegants a totes aquestes colles que han vingut a Mataró, sobretot per la por que teníem de que siguessin tanta gent, però la veritat, entre que el temps ens ha sigut fabulós i que tothom ha arribat ordenadament com havíem previst, la cosa està sortint molt rodada i estem molt contents. Donem la benvinguda a l'Escola Jungfrau d'aquí de Badalona, amb en Jofre, la Clementina i en Quim. Un fort aplaudiment per ells. Ens fan un obsequi dels dibuixos del seu gegant i de les samarretes i els agraïm moltíssim aquest regal que ben segur mantindrem en la nostra exposició. Moltes gràcies. Benvinguts a la plaça Santana de Mataró, moltes gràcies per la vostra assistència. Ens fa molta il·lusió des de l'escola Enxaneta haver organitzat amb tots vosaltres tot aquest aplec. Primer de tot, no m'agradaria deixar-me de donar les gràcies a tota la colla gegantera de la nostra escola que ha suat a base de bé. Moltes gràcies. Després, tot el suport institucional que hem pogut tenir i a tots vosaltres. Moltes gràcies per tot. Moltes gràcies. Primer de tot, donar les gràcies a la colla Enxaneta, a l'escola, per convidar l'agrupació. De fet, comentar-vos que realment des d'aquí dalt la visió és impressionant. Des de l'agrupació només comentar-vos que tot el nostre suport cap a vosaltres, esperem que pugueu continuar gaudint, disfrutant i fomentant el món geganter i res més. Endavant! Com a ciutat acollidora de la 18a trobada de gegants d'escoles de Catalunya, crec que estem donant el nivell que cal. Acabo, doncs, altra vegada, felicitant-vos a tots els que sou aquí, donant-vos la benvinguda i desitjant que passeu el que queda de diada entre nosaltres molt bé. Gràcies. Deixeu-me, després d'aquestes paraules del regidor cultural que ha posat èmfasi en els gegants, que jo tingui unes paraules per l'Enxaneta, per aquest 50è aniversari, per la importància de l'ensenyament a la nostra societat,
espero i desitjo que seguiu treballant per a l'ensenyament, per als vostres nens, però sobretot per la vostra ciutat, que segur i sé que estimeu de valent. Ara, amb Pau i l'Alegria, com a representants de l'agrupació de colles de geganters de Catalunya, faran el seu ball protocolari. Finalment, s'ha decidit que les colles que duran a terme l'any que ve serà el districte de Sant Andreu de Barcelona.